Ja té 50 anys, però Mafalda continua sent la nina curiosa, irònica i que detesta la sopa. Aquest personatge, que ha donat fama mundial a Quino, ha estat l'impuls per atorgar al seu autor el Premi Príncep d'Astúries de la Comunicació i Humanitats. Aquesta tira còmica, que enguany compleix 5 dècades, continua molt vigent segons el tribunal d'aquest guardó. Los lúcidos mensajes de Quino siguen vigentes por haber combinado con sabiduría la simplicidad en el trazo del dibujo con la profundidad de su pensamiento. En Florentino és professor d'il·lustració i fa 40 anys que segueix la carrera de Quino, a més de conèixer-lo personalment, assegura que l'autor combina dues qualitats molt importants. Tipo muy divertido, todo lo que cuenta tiene gracia, y asociado con esto es un humanista, es un tipo que entiende muy bien al ser humano, sus pasiones. Quino va néixer a Argentina l'any 1932 i als 31 anys va crear Mafalda. 10 anys després, el 1973, va deixar de dibuixar-la, però és el personatge que més fama li ha donat. Posteriorment s'ha dedicat a un humor més negre en una col·lecció de llibres. Chistes con médicos, con abogados, con relaciones de pareja, con lo que fuera. Yo creo que eso fue bueno, sí, sí. Segur que Mafalda estarà molt orgullosa del seu pare. Sopa! Sí, sopa! Veiem el nostre petit homenatge a Mafalda i a Quino. Acabam. Ara no vos perdeu la informació del temps. En Miquel Salamanca, descansau i fins demà. ¡Naufrague nuestro afecto!